Itinerari Patrimoni Fabril de Sants-Montjuïc. Els barris del districte de Sants-Montjuïc han estat tradicionalment associats a la muntanya de Montjuïc i al sector econòmic del textil. En el primer cas, els barris que han crescut arredors de la muntanya amb característiques històriques, orogràfiques, demogràfiques i econòmiques pròpies, com són el Poble Sec, la Marina i la Font de la Guatlla. En el segon, els barris que es configuren a l'entorn de Sants, Sants, Sants Badal, Hostafrancs i la Bordeta, amb elements definitoris propis. D'una antiga vila del Pla de Barcelona fins a un dels entorns populars més característics de la nostra ciutat, passant per ser un dels motors obrers de la Gran Encisera, el barri de Sants, Sants Badal, Hostafrancs i la Bordeta disposen d'un entramat d'edificis singulars, racons històrics i elements propis que els fan interessantíssims de conèixer. Deixa't endur per les històries del nostre entorn i rememora el passat, present i futur dels barris del districte de Sants-Montjuïc.